seguidors. Avui veieu el gràfic una mica més pintat. Tenia la intenció de poder fer un preanàlisi ja del DAX-IO sense gravar el vídeo, així el puc fer molt més resumit i més ràpid a l'hora d'analitzar. L'únic que aquesta setmana potser m'ho ha ficat massa fàcil al mercat, perquè com podem veure s'ha estat 4 dies en un lateral infumable on quasi que no s'ha pogut fer res. Ara anirem a analitzar-ho directament, però setmana complicada no, molt fàcil, perquè no s'hauria d'haver fet mai res i ha donat molt poques oportunitats, sobretot al començament de setmana. Anem a mirar directament. El dilluns obrim sessió, preobertura. A la preobertura ens pressiona l'oferta, ens pot donar una possible oportunitat aquí, testejant aquesta vela de volum tan gran que tenim aquí, però mai acaba d'anar. Per tant, o anaves amb un profit fixe i te sortia ràpid, o tenies que ser molt ràpid a tancar. Va ser una pressió de l'oferta que ràpidament es converteix en un gir, amb molt de volum, moltes compres per aquí baix, i un gir en V baixa. I llavors el que fa el preu és que comença a pressionar molt la demanda i han superat, a part de tots els volums que s'han generat aquí, hi ha tot l'inici de sessió, amb aquesta línia que veiem aquí. Frena per damunt, sembla que faci com un A, un B i un C. Es pot operar sí, però és bastant difícil. Sí que en aquest moment ens està aquesta vela d'aquí, intentaré veure si el puc fer una mica més gran perquè es vegi millor. Sembla que ens estigui testejant aquesta vela d'aquí i sembla que faci un A, un B i un C, però el millor és que se'n vagin, que acabi de fer aquest impuls en què venia la demanda amb força, i quan aquí ens està testejant aquesta altra vela d'aquí baix, que és molt més gran, ens podem ficar. Aquí tenim com un A, un B i un C. Aquest C, com veiem que ja no hi va, veiem que es pot entrar, però ja no hi va, aquí ja hem de dubtar, perquè ha pujat una vegada, ha pujat una altra, imaginem que fem una línia aquí, no ens està trencant aquest màxim, per tant ja s'hauria de desconfiar d'aquesta zona d'aquí. En dimensions majors segurament, això seria un impuls sencer, fa una baixada, això seria com un B i un C, suposo, si ho canviéssim ara a la temporalitat del gràfic, i aquest seria l'anada del C que ens faria un doble sostre. Aquí el preu el que fa és que es queda lateralitzat, per tant no hem de buscar res més fins que no ens trenqués o aquests màxims o aquests mínims. Què fa molt més tard? Tot i que aquí jo ja no opero, jo opero de 9 a 10, 10 i pico, molt tard fins a les 11. No, hem de limitar molt les hores de mercat. Si pot ser només una hora al dia, doncs una hora al dia. No, com més estàs al mercat, més ganes tens d'operar. I llavors això és dolent, és contradictori. Aquí ens està perdent el màxim de sessió, com podem veure, ja ens els comença a perdre. Anem cap aquí. Aquí potser encara no operar. Aquí aquest test és molt ràpid, tot i que es pot fer. Veiem que ens està testejant aquesta pressió de l'oferta que ha vingut aquí, però aquí sí que quan ja baixa, pressiona l'oferta, aquí bastant complicat, i quan està aquí agafa puja i ens està testejant tot aquest impuls previ. Es pot provar aquí i després en aquesta zona d'aquí dalt, que com veiem després ens torna a quedar lateralitzat, o sigui que necessitem que el preu, veiem que ens arriba fins aquí, necessitem que el preu ens trenqui aquests mínims, és com si s'hagués quedat per damunt d'aquests volums d'inici de sessió. Què necessitem? Que ens continuï trencant aquesta zona, perquè ja l'ha intentat trencar una altra vegada, tot i aquí fa aquest petit peron. Quan ja el trenca i torna aquí, veiem que no puja fins aquí dalt, aquí podem elegir entrar o no, tot i que aquí tenim un secat molt abans, que també es pot provar, i inclús aquí també, amb aquesta vela, quasi que és millor provar-ho aquí dalt. Recordem que res és exacte, per tant no fa falta que pugi fins aquí dalt, el que ens ha de demostrar és que no vol pujar d'aquí, s'hauria de mirar si aquí van sortir una mica de ventes i tornar a aprofitar aquest impuls. En aquest impuls ens l'ha perdut, que veiem aquí estava pressionant oferta i no continua pressionant l'oferta com trencant més nivells cada vegada dels mínims, ja no ens ho hem de creure. El mercat, ja dic que a aquestes hores jo no estic a mercat, per tant sí que es podien aprofitar a fer coses, però només si cada dia ens hem d'esperar, si de 12 a 2 ens està donant oportunitats, al final acabarem cremant el mercat moltes hores davant de la pantalla. Aquí he pintat aquesta línia perquè em picava la pressió de l'oferta i ens comença a pressionar la demanda i ens comença a superar diversos nivells d'abans.
aquest és la primera zona que estem detectant que el preu gira, però el preu pot vindre aquí i tornar a continuar baixant. Per tant, com a mínim demanem que recuperi dues zones, no? Que ens trenqui una i una altra. En aquest cas ens està trencant tots aquests volums. Ull, aquests volums apenas són de 600 contractes, tot i que el volum és relatiu, s'ha de treballar amb cuidado, perquè no és el mateix amb 1.000 i pico contractes que treballar amb 400-500 contractes. Val? Un cop ens els supera, tenim molt clar que ens està pressionant la demanda i que el mercat s'ha girat completament. Llavors baixa, testeja tota aquesta zona de volum, amb aquests volums que ens ha començat a trencar les primeres zones. Doncs aquí perfectament es pot entrar i com veiem, tot i que faci aquest peron aquí, l'entrada surt positiva. Quan aquí, tot i que sembla que faci com un A, B, C, molt raro, que es pot testejar aquí, aquest test es pot entrar, sí, però ja no m'agrada tant, veiem que el mercat ha canviat, no és prou clar, no s'hauria d'operar. Fa aquest últim intent en alt, i acaba com aquell que diu, acaba la tarda molt malament, perquè com veiem no té cap direccionalitat el preu, no està pressionant res clarament, no hi ha aquestes divergències de volum que busquem, res, fora, s'ha acabat el dia. Així acaba el dilluns. El dimarts comença amb un gap i ja podem veure com en la preobertura ens està donant situacions molt bones. Jo no les opero a les preobertures perquè moltes vegades, tot i que doni aquestes divergències, cuidado perquè 600 és molt en preobertura, però moltes vegades dona divergències així, no són del tot clares i moltes vegades causen enganys, llavors jo les evito. Aquí veiem com marca un gap, se compta com un impuls, marca aquesta zona, baixa, puja, la torna a testejar pel damunt, una altra va damunt, sembla que faci un A, un B, un C molt retrasat, però aquest C ve a buscar aquesta zona d'aquí, de l'obertura, total al tic, podem veure, més o menys, l'he pintat, i ens acaba trencant una altra vegada damunt. Per tant, aquí potser es pot entrar perquè més o menys baixa aquí també, aquí se'ns queda per aquell volum, o sigui, estem veient que ja hi ha una pressió de la demanda. Què fa el preu? Només obrir, sembla que trenca, baixa, es queda per damunt de tots els volums de sessió, més línia d'horari en punt i figura, torna a pressionar la demanda. Aquí tenim clar que no ho ha fet només en preobertura, sinó que en veritat, quan els professionals comencen a fer moure el seu diner, ens està pressionant la demanda amb força. Estem veient, però molta. Veles espelmes, perdó per això de les veles, però és de formació professional. Quan ho aprens així en castellà, acostuma a sortir així. Estem veient unes espelmes que estan anant amb volums de 2.000 contractes, però això no vol dir que s'hagi acabat, sí que és anormal i pot ser un final d'un impuls, però pot ser que aquest impuls continuï. Ens marca aquesta trencada molt bèstia, baixa, es queda per damunt d'aquesta vela, primera vela de gran, torna a fer un impuls i quan aquí veiem que ja no hi va amb la mateixa força, ni pot quasi ni trencar, això és una dilatació, no pot ni trencar l'impuls previ i han de començar a sospitar. Aquesta pot ser una molt bona entrada en aquest punt. Baixa, una altra vegada, es pot tornar a intentar, però com veiem ja no hi va, o sigui, si s'intenta i es veu això es pot tancar, es pot esperar que arribi a zona, vale, però el mercat, comparem la verticalitat d'aquí amb la verticalitat d'aquí, zero, inexistent. I ara sí que aquí el mercat el que comença és a quedar-se completament lateral tot aquest dia, però és que estem veient, o sigui, ara s'ha ficat automàticament així ample, però en veritat estem veient que ens estem movent 40-50 punts sense direccionalitat, sense pressió de cap volum ni res. Aquí sembla que el vulguin dilatar, es pot provar, però amb molt de cuidado, perquè com veiem no acaba anant. I una altra vegada aquí sembla que ens està trencant els màxims dels dies, intentaré fer-ho més petitonet perquè es pugui veure. Sembla que ens vulgui en aquest dia, ens està trencant els màxims, aquí es pot agafar i es podria provar a les 4:30, intentaré fer una mica molt més gran. Avui això d'eixamplar una mica més finet, gràcies a que Eugenio em va ensenyar un truquet perquè no faci aquests salts, o sigui que Eugenio, moltes gràcies per ensenyar-ho, per haver fet un videotutorial, el podeu seguir, és @euamex a Twitter. Quan baixa aquí a testejar tots els màxims del dia,
si es pot provar aquí, tot i que no acaba d'anar, si l'stop te'l respecta, com veiem pot tornar-hi a anar, per tant seria també una possible entrada, d'acord? Més d'això, aquests testos, ho faig en gran perquè vull que quedi molt clar com continua el mercat. Aquests testos que fa aquí no ens està seguint cap tendència, per tant res. Aquí sembla que el vol trencar als màxims del dia, tampoc. O sigui, per molt que ho estigui fent, no hi ha una tendència clara. Això és una tendència clara, això no és una tendència clara. El preu es queda en lateral, obre sessió el següent dia i com podem veure el preu aquí es podria provar, no sé, potser un llarg, però és que en cap moment ens està trencant res de la zona en què ja venim. Ho eixamplaré una mica. Són les 9 del matí, no, és que això ja és preobertura, a les 9 obre, no, és que no hi ha res, no hi ha res. O sigui, no es pot, seria buscar i no veure, val? Ho deixo una altra vegada així curt, intenta i com veiem és que no fa res, s'està quedant en la mateixa zona, per damunt d'aquests 2.000 contractes, tot crec que era el dimarts, doncs dimecres també, igual. Aquí recordo que jo crec que vaig intentar un curt, aquí, no, però això ja estem aquí, no, doncs aquesta no és la zona en què jo ho vaig buscar. Això és dimecres no, és que, com podem veure, va quedar completament igual, el dia 20, dimecres, res. És que no hi havia cap tendència, ja sé que el preu s'està movent entre 11.900, 100 i pico, 120 punts, 120, 130, en aquest cas el dimecres no va desplaçar tant, però és que no hi ha res. Sí que el preu es veu que es mou, però no hi ha res. Crec que jo vaig intentar un curt aquí i em va sortir malament, aquí el dijous. Ara intentaré buscar la zona, perquè semblava que aquí sí que, com veiem, hi havia una pressió més clara de l'oferta, surten 1.000 contractes, cosa que aquests últims dies quasi no havíem tingut, a veure si puc tirar enrere. Veiem aquesta vela d'aquí dalt, o sigui, hi ha una gran diferència. Aquí van ficar molt de volum, molts contractes, o sigui, va estar bé, tot i que la baixada no era la millor tendència possible, però sí que estava pressionant l'oferta. Jo m'he ficat en aquesta zona d'aquí, testejant aquests dos volums d'aquí, la primera vegada que ho intenta trencar, el primer mínim del dia, el preu va dilatar amunt i després va acabar anant. Bé, es pot provar, sent conscients que això podria ser una dilatació i estem dins un lateral i no s'ha d'operar dins un lateral, però a vegades si crea una microtendència d'aquestes es pot arriesgar. Jo vaig decidir arriesgar-me, és entre cometes el meu problema, no? Però cadascú ha de saber el risc que vol assumir, perquè al final aquí tots són probabilitats i bueno, cadascú elegeix quan prendre-les, no? Però en principi estava bastant de cara al mercat per intentar-ho. No vol dir que estigués clar, val? El preu continua igual, és que veiem que no està fent res. Sembla que estigui movent, però no hi ha ni els volums acompanyen, ni les tendències són bones, res, ni matí ni tarda. I al final acabem, obrim avui i com podem comprovar, res. Aquí sembla que torna a pressionar l'oferta, que puja, que testeja aquests nivells, molt arriesgat, perquè clar, de 45 o sigui, s'ha de ser, en cas que t'arriba aquí a la zona, aquí perquè al final ha acabat trencant una mica, són 10 punts. Si no entres aquí dalt de tot i estàs entrant per aquesta zona d'aquí, estàs tot el rato entre més 3, menys 3, molt perill. Emocionalment, segurament que aquesta trada surt malament, a no ser que vagi més ràpid. Per això es busca més verticalitat quan supera. Tot i que aquí es podia haver intentat alguna cosa, el dia és dolentíssim, ens tornen a sortir les línies de lateral des del dimarts i veiem com avui, i tot i que era un dia amb moltes notícies, per mirar clarament que les notícies no serveixen per res, més que per saber que pot ser que les aprofitin per fer alguna cosa, però s'ha acabat, val? No hi ha hagut res, continuem amb les línies aquestes, ficarem 5 minuts per a veure si em deixa agafar tota la setmana, però veiem que prou feina ha sigut un dia i mig per operar aquesta setmana i poc més, val? Doncs no hi ha molt més que explicar. Molt important en una setmana així aprofitar les oportunitats quan hi són, no operar quan no hi ha oportunitats
tindre unes normes que ens deixin fora d'aquests mercats, tindre unes normes que ens deixin fora si intentem arriesgar-nos aquí dins i ens surten negatives, perquè és molt important no perdre més del compte per quan hi ha oportunitats com aquí poder-ho recuperar ràpidament, i mai amb la intenció de recuperar, sinó simplement s'ha d'anar trade a trade i aconseguir que fer el que toca fer, operant al mercat quan està més clar possible i tenint les probabilitats de cara. D'acord? Res més, només sobre aquesta última cosa que he explicat. També podeu mirar un post que tinc a la web que tracta sobre les normes, les 4 M's, el podeu buscar a la secció experiència, i també, molt important, entendre que s'ha de saber perdre i saber on ens fiquem al mercat. Val? I amb això també ho podeu llegir en l'últim post que he ficat, que és una reflexió sobre que quan estàs en simulat està molt bé i assumir que perds i et dol que et salti un stop, et dol operar malament, però en veritat quan estàs a real és quan de veritat et notaràs que et doldrà perdre aquest stop o haver operat malament. El que passa és que el que sí que et servirà del simulat és que has après a operar tan bé i que saps que si n'hi ha una o dues dolentes continuar fent el mateix t'anirà bé, o sigui, recuperaràs a la llarga, pot ser en un dia, pot ser en una setmana, pot ser en un mes o pot ser en un any, però saps que aconseguiràs recuperar aquella mala ratxa, l'aconseguiràs recuperar perquè saps que ho saps fer bé i només l'únic que has de fer és tornar a fer el mateix que feies. I a vegades, fent-ho bé, també pot sortir malament, però el que vull dir és que quan tu estàs en simulat has d'aprendre a guanyar, a fer les coses bé, a aconseguir trades bones, a aconseguir bones ratxes de trades bones, que quan en veritat te tocarà sofrir la ratxa de trades dolentes, et recolzis en el que vas aprendre en simulat, a operar bé, en definitiva, per poder superar aquestes petites ratxes dolentes que et venen i tirar endavant. Bueno, doncs espero que us agradi el resum que us he fet i no res, que tingueu un bon cap de setmana. Vinga, adeu i fins la setmana que ve.